Era més un líder dins del camp, allò, jugant la pilota. No era que fos el superlíder, sinó que era una persona que li teníem reconeixement, respecte. Jo més que lideratge, potser la paraula que marcaria com a punt de partida és reconeixement. Els seus companys no elegien com a capità. Nosaltres feien elegir qui és el capità, Pam, i tots elegien el Sergi. Un líder d'aquests que tant de bo fossin tots així. És el mateix de sempre, amb Champions i amb títols i jugant al millor equip del món. Des de petits vam estar allí a l'escola i vull dir, ha sigut molt bonic el tema de veure com ell ha anat evolucionant, des de jugar al pati amb les pedres, que tot jugàvem pilotes de plàstic, que a la que feia vent ja no es podia fer res, a després anar veient com ja destacava el Santes Creus, després que nosaltres jugàvem allí, vam jugar amb ell. Veies una classe on hi havia un grup de nois que li agradava molt l'esport, hi havia un grup de nois que veies que anaven també junts fora de l'escola, fins i tot perquè hi anaven els pares. Era una classe que, evidentment, segurament, si busquem anècdotes, totes les classes i tots els grups en tenen, com tots els vestidors, fent un símil en el futbol. De les hores que se li van a passar aquí al pati jugant, de lo competitius que eren entre ells i tot, doncs clar, va sorgir el que va sorgir. I era la promoció de l'any 92, l'any olímpic, que ells neixen a l'any olímpic. És clar, sembla com un conjunt d'astres que diguis, va, m'ho sacsejo tot i zam! Passa que l'escollit és ell, sempre ho dic. Recordo una anècdota, a mi em fa molta il·lusió recordar-la, perquè és l'únic equip de l'escola que amb 7-8 anys van guanyar la medalla d'or de les Olimpiades, però de bàsquet. Van dir, doncs fem equip de bàsquet. Els hi vaig donar 4 instruccions, que eren senzilles, sacar de fons un passe de béisbol i el Sergi, el Pau, l'Aleix, qui fos, la replegava i com sabien fer bé les entrades tècnicament, doncs resulta que van guanyar tots els equips de la comarca sense haver fet bàsquet mai. L'única medalla que alguns tenim d'or i en aquella època les Olimpiades era una cosa que es vivia molt a Reus i entre les escoles hi havia molta competència. I jo recordo un record molt bonic. Guanyar aquella medalla, vull dir. Jo no vaig participar molt. Aquella medalla... Només no tenia una per no recordar-la. És la meva Champions, tio, aquella medalla és la Champions. Després ell també va començar a l'escola a jugar a futbol sala, amb els equipets d'aquí col·le, primer i segon, i ja ho veies, no? Em dius, i per què aquell ha fet avui 20 gols? Sí, 20 gols, però els 20 gols els hi ha donat ell, només l'ha hagut d'empènyer. Quina capacitat tenia de donar la pilota en el moment precís, en el timing exacte, perquè aquell només hagués d'empènyer. És difícil, recordar tot el que feia. Jo penso que més que ser habilidós en un únic esport, com era el futbol, que segurament ho era, perquè si no ha arribat on no ha arribat, sinó que tu li deies, vinga, anem a jugar a bàsquet, i era el millor jugant a bàsquet. Anem a jugar a tenis, era el millor jugant a tenis. Anem a córrer, era el més ràpid. I qualsevol cosa que feia se li donava bé. Començaments de tercer, quan ell comença ja a anar a jugar amb el Barça i marxa molts dies, si no recordo malament, 3 o 4 dies a la setmana, doncs marxava de classe a 2:45 perquè era l'hora que el passava a recollir el ja famós taxi, no? Encara que arribés a les 11 a casa, si havia de fer deures l'endemà, te'ls feia. O si hi havia examen, es ficava encara que sigui una hora per estudiar i sempre tens molt bones notes. Doncs s'aixecava i anava cap a... Suposo que devia passar per casa, agafar la bossa i el lloc on havia quedat amb el taxi per anar cap a Barcelona. Però sí que notaves molta facilitat, no? Perquè veies que tu t'estudiaves una cosa o alguna cosa que explicaven i l'entenia allò ràpid, o després es veia amb els resultats amb els exàmens i dius, ostres, com pot ser que amb tan poc temps que tens tu puguis organitzar tot, no? El futbol, amb compaginar amb els estudis, arribant tard a casa, i això era potser una de les coses que deies, hòstia, olé, no? Jo recordo un alumne que anava seguint el dia a dia de la classe amb unes notes, jo diria que bones. I un dia estàvem a classe, allò que quedàvem a les 3 menys 10 per entrar a classe, total, que no se'ns acudeix res més, a 4 de classe,
que començar muntant a pilota i tal, amb papers, paper, zero. Jo recordo la pilota. La imatge a mi em recorda la pilota, de la pilota a la sala de professors. I a mi em va sobtar perquè ell no era de... Si veia que allí hi havia merder ja se n'anava, doncs no, ell va veure la pilota, va venir cap allí i va construir la pilota, i quan teníem la pilota feta hi havia un fluorescent amb un pal i vinga, jugant amb la pilota. I fins que ens va enganxar. Tenen 13 anys, tenen 14 anys, i quan tu tenies 13-14 anys, doncs segurament també podies haver actuat com ells. No? Ens va enganxar un profe, ens va prendre la pilota i vam estar de les 3 de la tarda fins a les 5 copiant el concepte de pilota allí de l'enciclopèdia. Que liances. Sí. Estàvem molt bojos. Des de P3 vam anar al col·legi de Maria Cortina junts, vam estar fins a quart d'ESO, que va acabar el col·legi allà. Aquella partida de tercer d'ESO ja va començar a agafar el taxi per anar a Barcelona. I després aquí jugant a futbol vam estar 3, potser 4 anys jugant a futbol sala fent les Olimpiades d'això i les extraescolars. I després ja vam passar a futbol 7 aquí al Santes Creus i és que vam estar 2 o 3 anys junts, ja que ell l'últim any és quan va pujar ja a l'Alavià. Sí, ells van vindre aquí d'una escola, van dir 7 o 8, i van vindre com benjamins. Los entrenava un nen que hi havia aquí. Llavors jo l'havia agafat alguna vegada, quan era benjamí me'l portàvem als alevins. I després el vaig tindre 2 anys amb els alevins. 4 o 5 jugadors que érem d'allà al mateix col·legi i ens coneixíem i llavors a l'hora de jugar també ja ens era molt més fàcil. I en aquella època, no és per presumir, però pocs equips ens guanyaven. Els amics d'ell, doncs, n'hi havia el que lluitava, el que corria, però ell sempre veies que ja organitzava una mica. Discretament, sempre, ja t'ho dic. Ell discretament. Ara, quan competia, doncs ja li veies, la cara li canviava, no? Era un jugador molt intel·ligent, tàcticament exquisit, i després era un jugador que no parlava mai als vestidors, ho deia tot el camp, no? Era un jugador total, no? Per a mi, jo crec que és una mica el que és ara. I sempre que havien de fer capitans o alguna cosa, ells dos, i clar, tothom anava pel Sergi, i jo vull anar amb el Sergi, i nosaltres, que érem potser el grupet més d'amics, el Sergi sempre que va llegir ell primer, sempre intentava, vine Carlos, Pau, i sempre intentàvem fer el nostre equipet, llavors difícil que ens guanyessin. Sí que es veia que qui anava amb ell, o si s'ajuntaven els dos millors ja no hi havia res a fer, vull dir, ja no calia jugar al partit. Me llamo Sergi, mi equipo es el Real 2002. Creo que lo mejor que hago en el equipo es que trabajo mucho y doy pases de gol. Primer vam fer una de net cap aquí a Lleida, amb el Real 2002, aquí a Lleida, que vam quedar campions la final contra l'Amistat de Saragossa i vam guanyar contra el Nàstic, que ens vam trobar també allí a les semifinals o alguna cosa així, i després vam anar a la fase final a Madrid. I vam anar allà amb bus i tot, vam dormir a les Rozas, on dormien en teoria els jugadors de la selecció, que me'n recordo que ens van dir que ens va tocar l'habitació de l'Arbeloa, que no ens va fer gaire gràcia, però bueno, vam tenir que dormir allà. Pensa que el pare de Sergi era del Madrid, no? Josep Maria, nosaltres, clar, jo no dic el Madrid, el que passa que m'agrada el futbol, és del Madrid, però... Llavors va haver un moment que va estar a punt de marxar. Jo, al seu pare li van dir, hi havia un tal Romero que andava per aquí, lo van vindre a veure, va anar a l'Espanyol i no es va poder quedar allà. Llavors va ser d'un dia per l'altre que millor hagués fitxat per el Madrid. A mi em va sorprendre molt perquè, com dic, no era un jugador que destaqués per fer-te filigranes molt de cara a porteria, sinó que era un jugador que et feia el joc fàcil i feia jugar a l'equip que jugava i en cap moment pensava que arribaria a que quedés al Barça. Té un àngel, no? La meva dona, que sempre veníem amb nosaltres al futbol, sempre li deia a la seva mare, és que el Sergi té un àngel, o sigui, i li va dir sempre, jugarà a primera divisió, no sé si al Barça no sé què, i és veritat, té un àngel, és una persona bueno, que ha nascut amb aquesta... perquè és molt difícil, no? Quan ens va dir la notícia que era, crec que segon d'ESO, no? Estiu de segon d'ESO, cap a tercer. Que me'n recordo que parlàvem pel Messenger, encara en aquella època, i me'n recordo que, no sé, m'ho va dir allò parlant, però després vaig veure que tenia una foto allí al Messenger que va anar a entrenar amb el Barça, amb l'entreno aquell, i veure com, hòstia, el Barça, i tots ens vam quedar, hòstia, això ja és algo molt important, no?
Sí, el Sergi era un nano que venia cada tarda de Reus, llavors ell va començar a anar a la Masia cap al juvenil B, llavors venia amb taxi cada dia i tornava a marxar amb taxi després de l'entrenament. Fitxa pel Barça, tot s'iguala perquè tothom és molt bo, no? Llavors ell suposo que ve aquí amb l'expectativa de veure què passa, d'intentar demostrar-ho, però sap que la competència serà màxima. Ve aquí amb el perfil d'interior, un jugador que juga molt bé, que juga molt fàcil, que s'associa molt bé, que entén molt bé el futbol, però que té un fet diferencial cap a molts dels jugadors d'aquesta posició, que és un jugador que té gol, és un jugador que té molta arribada, entra a segona línia, té un bon joc de cap i és molt bon treballador, no? El que podríem dir el jugador perfecte, no? Anaven avançant, o sigui, primer el cadet, juvenil, després va anar entrenar amb el Barça B, ja va ser impressionant. El fet que el Sergi estigués aquí tants anys des de la base jo crec que ha sigut un avantatge per ell, perquè realment té les condicions i les característiques idònies d'un jugador perfil Barça, no? El jugador que diem que estem modelant de jugador de la Masia perquè pugui arribar al primer equip. No? Jo continuo parlant amb ell. El dia que Luis Enrique, ell me va trucar un dia que estava de vacances i diu, hòstia, m'ha dit que l'any que ve igual jugaré de lateral. I dic, bueno, pues de lateral, si la faràs bé igual. A mi ja ha jugat de lateral, i ja està de porter. Vaig ser, entre cometes, una mica culpable, sobretot amb el juvenil B, que el vaig posar en posicions diferents. Va jugar d'interior, que era la seva posició habitual, però jo també el vaig posar d'extrem i ho feia bé, va jugar de davanter centre i també ho va fer molt bé. I ja per aquí ja es podia intuir que era un jugador que, tot i que la seva posició habitual, natural, podria ser la d'interior, podria, sense problemes, jugar en posicions diferents perquè el seu físic i el seu coneixement d'aquest futbol li feia possible que pogués jugar. I amb el primer equip s'ha vist que aquesta polivalència que té que li està durant molts minuts ara mateix. I ell acaba jugant perquè sempre és obedient a l'entrenador. I és la disciplina de casa, la disciplina dels valors, la disciplina del saber estar. Està al primer equip del Barça, això no ho pot dir ningú, no? Però ell és el mateix. Estem a la ciutat esportiva i ell em veu i para el cotxe i es baixa a saludar, no? A vegades tenim un cafè que ve algun dia per aquí, doncs parles amb ell i, hòstia, continues parlant amb aquell nen que tenies de 10 o 12 anys, no? Jo a vegades dic, és que no m'ho acabo de creure, no? Quan surt al camp, o si surt d'inici, o si surt després, dius, hòstia, sembla que estigui posat allí, que hagi aparegut en sec al mig del camp i sembla un somni, no, a vegades? Jugadors com el Sergi Roberto és un èxit de la Masia, és un èxit de tots els que portem aquí molt temps i estem treballant amb la base, perquè realment la nostra feina té un objectiu final que és el primer equip i que els jugadors es consolidin a dalt.